Bueno, aquí continuo, aquí Ventient, passant la tarda, caminant, tranquil·lament, content d'estar aquí a Laos, perquè em dona molt bones vibracions aquest país, la gent és realment és molt simpàtica, vull dir, i estic molt a gust aquí. Ara estic a punt d'arribar bueno, aquí davant tinc el riu Mekong, ara aniré a veure'l de més de prop, perquè, bueno, també em portarà records, no?, tornar a veure el riu Mekong, que fa una mica més d'un any, doncs el vaig veure amb la meva germana, amb el meu gran amic Albert, i bueno, sempre és guapo, sempre és bonic recordar bons temps. Jo estic de puta mare aquí, Ventient. Feliç? A més no poder. Petó.